Allau de crítiques a tots els àmbits a la fi de les emissions de TV3 al País Valencià. Acció Cultural, propietària dels repetidors que permetien rebre'n la senyal, ha denunciat la persecució del govern de Francisco Camps. L'associació assegura que les sancions imposades van en contra de qualsevol normativa europea. Acció Cultural del País Valencià ha hagut de tancar els repetidors que permetien l'emissió de TV3 a les Terres Valencianes. Ho ha fet perquè no pot afrontar l'elevat cost de les sancions imposades pel govern valencià, que pugen a 600.000 euros més interessos. La data límit per fer-ho és el 20 de març, si no volem que s'inici el procés de constrenyiment i d'embargament de comptes corrents, ajudes i propietats com l'Octubre Centre de Cultura Contemporània. Partits polítics, sindicats i entitats socials denuncien una campanya de persecució del president Camps, que ha anat tancant repetidors amb ordres judicials per considerar-los il·legals. Aquest, el de la il·legalitat del senyal, és el principal argument del govern valencià, que a més no creu que TV3 mereixi un tracte de favor per qüestions lingüístiques. Desde luego no entendemos que catalán y valenciano sean la misma lengua. Està Obert diu que Canal 9 es vegi a Catalunya i TV3 al País Valencià, però condiciona que el govern central els atorgui més espai per emetre canals. No se ha producido nunca eso y desde luego desde la Comunidad Valenciana lo que no estamos dispuestos es a restringir el espectro en favor de una televisión de otra comunidad. L'apagada ha generat una allau de reaccions. És tan exageradament absurd, irracional, impropi d'un moment segle XXI on parlem de la comunicació i de la facilitat de comunicar-nos. Les reaccions han estat molt visibles a internet, en què pàgines web com les d'Acció Cultural del País Valencià, Òmnium Cultural i Obra Cultural Balear han aparegut totes de negre. A les xarxes socials com Twitter, el tema sense senyal ha arrasat entre els internautes i al Facebook s'han engegat campanyes i mobilitzacions a favor de la llibertat d'expressió. Bé, doncs hi ha protestes anunciades per la setmana que ve, però també tenim notícia de concentracions convocades per internet que s'estan fent aquest mateix vespre, per exemple, davant de la Generalitat Valenciana. Per part del president de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, el senyor Enric Marín, lamenta l'actitud del govern valencià i recorda que la voluntat política ha permès arribar a acords de reciprocitat que TV3 ja té amb les televisions públiques tant de l'Aragó com de les Illes Balears. És una qüestió de voluntat política. Jo crec que al final s'ha d'imposar la raó. La raó és que amb un conveni d'aquest tipus tots guanyem, compartim un espai lingüístic, hem de reforçar el nostre mercat cultural i, per tant, hem de fer apostes decidides en aquest sentit. El govern i també els partits polítics catalans lamenten el final de les emissions de TV3 al País Valencià, amb l'excepció del PP i Ciutadans. Aquestes dues formacions defensen que s'ha de fer complir la legalitat, cosa que diuen que Acció Cultural no feia. El govern català continuarà fent les gestions polítiques a tot nivell per aconseguir la reciprocitat d'emissions entre TV3 i Canal 9. Ho ha assegurat el portaveu i secretari general de la presidència, Francesc Homs, després de la reunió amb el síndic d'Aran. Els socialistes catalans carreguen contra el president valencià i el PP de Catalunya justifica l'acabament de les emissions de TV3 al País Valencià. Entenem perfectament que si a València hi ha algú que està emetent il·legalment, doncs sigui considerat una emissora pirata. És a dir, per tant, i clar, una emissora pirata, el normal és que no compti amb el vistiplau ni de la comunitat autònoma corresponent ni del Ministeri d'Indústria. Aquesta predisposició a la reciprocitat per part d'aquest govern de la Generalitat, igual que l'anterior, doncs és absoluta, i és per aquí on s'hauria d'avançar. Lamentar que un govern del Partit Popular, presidit per un president a qui li regalen trajes, corbates i el que sigui, doncs hagi pres aquesta decisió. Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Esquerra Republicana, que van treballar des del tripartit per aconseguir la reciprocitat, també han lamentat el final de les emissions. Ens sembla una mostra més de l'assetjament que el govern de Camps ve fent contra TV3, però també contra la llengua catalana en general. Agitar la catalanofòbia, que també els va a alguns, per tapar casos de corrupció. Solidaritat Catalana per la Independència diu que lluitaran en tots els mitjans per impedir-ho i Ciutadans vol que les televisions autonòmiques es vegin a tot Espanya perquè, diuen, les paguem tots.
Bancs i caixes tindran més temps per assolir les exigències de capital que demana el govern espanyol. El Consell de Ministres ha aprovat avui el full de ruta que les entitats hauran de seguir per donar confiança als mercats i ho ha fet amb criteris molt més estrictes que a la resta d'Europa. Aquest és el calendari que inclou diferents dates d'expiració depenent de la situació de cada entitat. Fins a arribar al Consell de Ministres amb el decret que marca les exigències i un calendari per a bancs i caixes, la ministra Elena Salgado ha hagut de negociar-ho amb els grups polítics, però sobretot amb la Confederació de Caixes, que no acaba de veure-hi recollides les seves aspiracions. Les exigències de capital bàsic seran del 8% per als bancs i del 10% per a les caixes. I la primera data del calendari serà el 10 de març.